Sitius. Senyores i senyors, molt bona nit. Tenim un lema que guia l'estructura del nostre concert. L'ahir, avui i sempre. Tota obra d'art sempre amaga un missatge. La música ho fa de tots els seus recursos melòdics, tímbrics, instrumentals i textuals. La música sacra i religiosa pel seu lligam amb text bíblic, sagrat, litúrgic, de pregària, contemplació o mística, i dintre de les formes musicals, els oratoris, per tenir com a base un passatge de la Bíblia o de la vida dels apòstols i sants, i les cantates religioses per tenir com a text un poema religiós. En el nostre concert escoltarem en primer lloc un oratori i una cantata. Dues obres que fan referència a un passat. L'oratori de Joaquim Messalles, director del Petit Cor, es basa en un episodi del Llibre dels Reis que descriu com el poble d'Israel, oblidant la llei del Senyor, visqué la idolatria practicant tota mena d'abominacions i crims. El bon rei Josies ajudà a Israel a retornar a la llei del Senyor. La cantata de Joan Sebastián Bach, composada en l'ahir no tan lluny de 1723, és tot un poema ple d'una vivència profunda del nostre pecat que malmet tota la nostra vida i ens allunya de la pau i felicitat car res de sa hi ha en nosaltres, per acabar invocant l'ajut de Déu que li dona esperança. El nostre avui. Tenim una consciència de greus deficients en el moment històric que vivim, on sembla que l'home retorna als ídols els més significatius. El poder que alimenta tota mena de corrupcions, mentides i falsetats per mantenir-se alhora en guerres, destruccions i discriminacions. I els diners on l'avarícia desmesurada d'uns pocs es fondre en la misèria i la fam a bona part de la humanitat. Avarícia que no li importa malmetre el medi ambient, emprenant de pol·lució els nostres mals mars i rius, provocant un canvi climàtic d'efectes molt nocius en un futur immediat. Afegim als mals actuals els crims, robatoris, odis, enveges i més i més. I el sempre? No hi ha cap sortida, cap possibilitat de millorar de canvi? La nostra fe cristiana ens diu que sí, per la conversió a la llei del Senyor que per nosaltres és el nou regne de justícia, amor i de pau. Per això acabem el nostre concert amb un Pare Nostre i amb una esperança de la Terra Nova i Cel Nou cantant O Cel Blau de Lluís Millet. Gràcies.
Thank you.
Cristo envaia al cel i tot l'empiri. Tot l'empiri pregant Déu clamava: el vostre amor, Senyor, s'eleva fins al cel. La vostra fidelitat arriba fins als núvols. Sí. El Senyor mirà amb tristor el seu poble. I, decebut i ple d'enuig, digué: Els oficials d'Amon van conspirar contra ell i el van matar. El van matar al seu palau. Llavors, la gent del poble van matar tots els que havien conspirat contra el rei Amon i van proclamar rei el seu fill Josí. Thank you.
visca Josies. Josies tenia 8 anys quan va començar a regnar i durà 31 anys. Va ploure al Senyor i va imitar en tot el rei David, el seu avantpassat, sense desviar-se'n ni a dreta ni a esquerra. L'any 18 del seu regnat, Josies va enviar el seu canceller Xafán al temple del Senyor amb aquest encàrrec. Ves a trobar el gran sacerdot Josià que recompti els diners de les ofrenes del temple. Tot el que els guardians del consell han recollit del poble que ho donin als mestres d'obres encarregats de l'edifici del temple del Senyor perquè puguin pagar als treballadors encarregats de la reparació dels desperfectes del temple.
Xafan va obeir, tot dient manaments de Moisés. Thank you.
els cinc anaren a veure una profetessa anomenada Hulda. Ella vivia a Jerusalem, al barri nou. Quan li van haver explicat l'assumpte que allí els havia dut, Hulda els convidà a l'oració i tots agenollats pregaven interiorment. Senyor, escolteu la meva pregària. Estigueu atent a la meva súplica. Responeu-me, vos que sou bo i humil. Se digué. Això respon el Senyor, Déu d'Israel! Això respon el Senyor, Déu d'Israel! L'esglai s'apoderà del seu cor. Era com si una orquestra no toqués altra sinfonia que un guirigall turbulent de notes producte de l'atabalament i l'angoixa. Com el pas de l'huracà, del foc purificador, del llamp encegador, la profetessa continua. Digueu-ho a l'home.
els teus ulls no veuran la desgràcia que caurà sobre aquest lloc. Compadiu-vos de mi, Déu meu, vos que estimeu tant, vos que sou tan bo. Thank you.
El rei va fer aplegar al temple de Jerusalem a tots els ancians de Judà, a tots els habitants de Jerusalem, a tot el poble, petits i grans. I llegir davant d'ells les paraules del llibre de l'Aliança trobat al temple. I es va comprometre a observar els seus preceptes i les seves prescripcions. Tot el poble es va adherir a aquest compromís. Enderrocar els jocs dedicats a la prostitució sagrada. Va fer desaparèixer els nigromàntics, els endevins, els terafins i els ídols i les seves abominacions. I es convertí a Jahvè amb tot el seu cor i la seva ànima. I tot el poble cantava de nou amb joia la salvació de Déu i la misericòrdia del Senyor envers el seu poble. El Senyor és compassiu benigne, lent per al càstig, ric en l'amor. El seu amor als fidels és tan immens com la distància del cel a la terra. Així cantar, així ho reflectiré en aquest llibre. Sí, el llibre dels reis.
nostra fe té molt d'art que acompanya la nostra mateixa fe. Tenim molts quadres, moltes escultures, moltes cantates, enfocades totes a celebrar la vida, la mort i la resurrecció del Senyor. Gràcies pel concert d'avui, gràcies als músics, a la coral, al petit cor de la catedral, a tots els intèrpretes i sobretot gràcies a mossèn Messalles, perquè heu escoltat en la primera part, sobretot, la paraula conversió, la paraula Déu és bo i la paraula que nosaltres, dins de les infidelitats, hem de tornar a ell. Gràcies per aquesta magnífica nit d'art, d'història i sobretot de conversió al Senyor. Gràcies a vosaltres per vindre a participar i a gaudir d'esta magnífica nit. Dir-vos que estem sumament agraïts a la col·laboració de l'orquestra, molts d'ells del Conservatori del nostre d'aquí de Lleida, també d'aquest senyor que teniu aquí al costadet, que té un taller i ha fet totes aquestes coses al·lusives a lo que s'ha representat en el laboratori que hem fet. Moltíssimes gràcies, perquè realment la música religiosa mereix tota l'atenció, és la riquesa, una de les riqueses més grans que tenim a la cultura universal. Molta gent ni se n'adona, però és així, és la pura veritat. Gràcies per la vostra escolta. Bé, i abans que marxeu, només m'han encarregat doncs, que hem de fer un reconeixement, sí, al petit cor, evidentment que sí, a l'orquestra, evidentment que també, demano un fort aplaudiment per l'orquestra i pel petit cor. Aquí els teniu. Us podeu aixecar, si podeu, també, també que us vegin la cara, que no es veuen, que esteu al foro. Allà els teniu els que han fet que soni això. I entre ells destacarem ara els solistes i els anirem cridant la Cristina Rodríguez, la Maria Jesús Castells, l'Eva Puig, l'Anna Maria Prada, el Francesc Rodorella, de fet, perdoneu, l'Eva és l'Eva Ruiz, i que sí, ho he dit malament abans, potser. I també l'Enric Patimbau. Ara està venint l'Enric. Endavant, sense por. Molt bé, aquí teniu. El violí. I com no, acabarem doncs amb el Joaquim Messalles.